Seguim parlant d'acció social. Teniu a les vostres pantalles una captura dels nous tríptics que s'han editat en el marc d'una nova campanya del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, de la mà amb la Generalitat, anomenada Si vols que la teva família estigui ben cuidada, cuida a qui la cuida. Aquesta campanya està encarada a millorar les condicions de vida d'un col·lectiu molt important per la nostra gent gran, sobretot, com són les cuidadores. Avui en parlarem d'aquesta campanya amb la Fina Sorina, consellera comarcal d'Acció Social del Consell Comarcal de la Garrotxa. Benvinguda. Hola. I com a tècnica del Consorci, Anna Casamitjana, gràcies per acompanyar-nos. Primer de tot, hem dit que és un col·lectiu molt nombrós, amb molta presència, perquè la Garrotxa és una comarca molt envellida, i parlem sempre de cuidadores, per tant, una professió molt feminitzada. Hi ha un perfil concret aquí, Anna? Mira, sempre des del Consorci, quan parlem de cuidadores, parlem com de dues tipologies de cuidadores, que hi ha molt a la comarca. Per una banda, hi ha les cuidadores familiars, que són aquestes persones grans que acostumen a cuidar de la seva parella, no? I que, per tant, un dels dos està en una situació de més dependència, però en aquest cas el tríptic i la campanya va enfocada a les altres cuidadores, que serien les cuidadores no familiars, que són persones que tenen una relació contractual amb les famílies, que són el perfil majoritàriament femení, per tant, sí que hi ha algun home, però és molt comptat, i sobretot són persones estrangeres, en una gran majoria aquí a la comarca, que provenen d'Hondures. De fet, aquest és un col·lectiu que preocupa des de fa temps. S'han fet diferents estudis i també diferents campanyes. En recordo una, per exemple, després del confinament. Què preocupa? Què s'ha vist en aquest sentit? De fet, com comentes, des del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa ja fa molts anys que el focus està en diferents situacions que poden millorar i millorar moltíssim per les persones que viuen i treballen a la Garrotxa. En aquest cas, i en relació a cuidadores, ja va ser a final de 2016 que s'engega un estudi, el 2017 es fa, per analitzar quina és la situació, per arribar a unes conclusions i detectar unes necessitats. A partir d'aquí hi ha un treball tècnic i un treball polític consensuat a nivell de tota la comarca, i una de les campanyes l'ha citat, i l'altra és aquesta que estem aquí avui, que ens fa molt d'il·lusió poder-la explicar, perquè sempre des del Consorci es treballa des de la part positiva, no? Des de tot allò que podem canviar perquè algunes coses vagin millor, i en aquest cas, no, el mateix títol, no? Són les mateixes famílies les que, per aconseguir que les famílies estiguin molt més cuidades, el que cal és cuidar les cuidadores, també. I en aquest sentit, doncs, sobretot el tríptic va encarat a informar a les famílies com poden ajudar a fer diverses millores encarades a millorar la qualitat de vida, no?, d'aquestes cuidadores i de la mateixa família, també. Exacte. El que detectem des del Consorci, amb aquest estudi que comentava la Fina, que comencem el 2016, és que tenen una situació de molta precarietat laboral, no? Detectem que hi ha, com bé has dit, és una comarca molt envellida, per tant hi ha bastantes cuidadores que estan fent la tasca a la comarca, i que són cuidadores que passen moltes hores als domicilis familiars. Això implica que tinguin molt poca xarxa relacional, per tant es sentin molt soles. Moltes d'elles no tenen formació especialitzada i cuiden a gent amb molta dependència, i per tant això fa que a nivell físic també quedin tocades, i que a més la qualitat del servei a vegades podria ser millor si poguessin tenir hores de formació, però a vegades no tenen aquest espai per tenir-les, no? I que algunes de les coses són les que també s'apunten a aquest tríptic, doncs falta, no hi ha una situació administrativa regular, no hi ha un contracte de treball, i per tant això ens provocava, com tinc dos vessants, no? Per una banda, tota aquesta vulnerabilitat d'aquestes famílies, d'aquestes persones que, a més, de la seva feina en depèn l'habitatge, perquè viuen moltes d'elles on treballen, per tant, si perden la feina, perden l'habitatge, i això les fica en una situació molt complexa. Moltes d'elles tenen fills que, quan volen reagrupar i venen després, si tu estàs treballant moltes hores allà, no saps gaire com ficar-la. I per l'altra banda, que les famílies tampoc tenien molta informació de com fer aquest procés, no? I moltes famílies que s'adreçaven dient, és que jo vull fer-ho el màxim de bé possible, però no sé com fer-ho, no? Molta por, molt desconeixement,
i el tríptic enfoca bàsicament aquí, no? Com poder ajudar aquestes famílies que tenen ganes de millorar aquesta situació, acompanyar-les en aquest procés. Trobareu el tríptic, el podeu trobar a través d'internet i també als diferents punts d'atenció del Consorci, dels serveis de l'Ajuntament d'Olot i del Consell Comarcal. Anem per als punts que destaca el tríptic. El primer pas és el padró d'habitants. Per què és important que aquestes persones se'ls faciliti poder estar empadronades en un habitatge? El padró, de fet, és la porta d'entrada a tots els drets que tenim com a ciutadans i ciutadanes de la comarca i del país, no? Per tant, si tu tens un padró, podràs accedir a una sanitat pública, i a més el padró és el registre, no deixa, s'ha fet moltes divagacions sobre el padró, i al final és un registre de les persones que viuen entre nosaltres, no? Tinguin la situació que tinguin, el padró no controla res més, i per tant ens és molt útil per saber quantes persones estan vivint a la comarca, però també perquè aquestes persones puguin accedir a serveis bàsics, no? I per tant considerem que aquest és el primer pas i el pas més important, que no implica cap perjudici per a la família que l'empadrona. Al final, el que diu la llei és que hem d'estar empadronades al lloc on passem més hores, no? Per tant, en aquest cas, serien les que no tenen un habitatge públic, serien les famílies que cuiden, no? A més del tríptic, important destacar que també hi ha aquest acompanyament a les famílies per aquest desconeixement que deia l'Anna, de que a vegades no se sap com procedir, com acompanyar les cuidadores en tots aquests tràmits, no? Després ve estrangeria, permís de treball, etcètera, etcètera. Aquesta és una qüestió que la gent ha de saber, que està obert al Consorci per poder assessorar, informar i fer acompanyament, fins i tot. I en aquests moments ja hi ha cites amb famílies que estan en aquest procés. Per tant, la campanya comença a arribar i comença a moure's, perquè hi ha informació que no és real i hi pot haver algun tipus de creença. Ara parlàvem del padró, moltes persones es pensen que és com molt complicat o que hi haurà alguna qüestió que els afectarà com a família el fet d'empadronar la cuidadora a casa, i això no és així. Llavors, quan t'ho explica una persona tècnica professional, la família ho veu claríssim i facilita aquest primer pas, que és la inscripció i el registre al padró municipal. Deixa'm dir molt curt, el tríptic estarà a tots els 21 ajuntaments de la comarca, també. Els afegim, doncs, a la llista. Perfecte. Tema contractual és un altre dels aspectes que hi ha en aquest sector laboral, no? Moltes d'aquestes persones treballen sense contracte. Com es fa per regularitzar la situació d'aquestes persones i què implica, sobretot per les famílies? Perquè aquest és un pas important per les dues parts, Anna. Aquí tenim un pas previ, que seria per poder contractar una persona d'estar en situació administrativa regular, però quan les persones estan en situació administrativa irregular es poden contractar. Precisament el que fa el contracte és fer que aquestes persones tinguin la situació administrativa regular i tinguin papers, el que es diu, a nivell de carrer, no? I per tant, fer tots els tràmits previs que es fan des dels 21 ajuntaments de comarca per poder fer un informe necessari per poder fer aquesta regularització, i després el que fem és acompanyar, i aquí ens ajuda també un servei especialitzat de la Generalitat per explicar com donar d'alta a la Seguretat Social a aquestes persones, què implica exactament en cada cas concret, quin cost té per a aquestes famílies i com es lliga a nivell administratiu i de paperàs. Ara deies, Fina, que això ja està donant els seus fruits, és a dir, que ja hi ha famílies interessades en fer tots aquests passos, per tant, d'entrada, trencar una mica amb tota aquesta confusió que hi pot haver al voltant de tot això, no? Sí, de fet, l'objectiu és aquest, no? De que les famílies, no és una campanya adreçada a les cuidadores, perquè no, sinó a les famílies, a dir quins són els passos i et podem acompanyar, perquè el que sembla un procés molt farragós, que tampoc direm que és fàcil ni és que es fa en un dia, però que sí que aquest poder tenir un acompanyament fa que això que sigui tan gran pugui fer-se realitat amb l'acompanyament del Consorci darrere. No? I penseu que aquesta és una feina molt important, com moltes altres, evidentment, però poc valorada en l'aspecte de les possibilitats que dona ara mateix a moltes dones? Poca autonomia, dificultats per regularitzar la seva situació? Moltes de les dones que estan fent en aquests moments la feina i la tasca de cuidadores estan en situacions irregulars, o estan no contractades, o estan en moltes casuístiques diverses. Per què passa això? Doncs perquè és una tasca molt poc valorada.
molt poc valorada. De forma tradicional s'ha associat la cura a les dones, a l'àmbit privat, amb un tancament, no ha estat valoritzat. Fins i tot, l'Anna comentava al principi, no? Hi ha tota una sèrie de persones que cuiden, que és la mateixa família, moltes vegades la germana o la parella o la filla o el fill. I quan això no és possible i s'ha d'accedir una persona de fora, com que no té valor, no hem donat valor a aquesta tasca, però no hem donat valor personal, però tampoc hem donat valor econòmic. D'aquí que aquesta campanya, si el que pretén és que es puguin regularitzar situacions, fer contractes de treball, oferir més drets a les persones, això tindrà un impacte econòmic que també serà important i ens beneficiarem tots i cadascun de nosaltres, la comarca i el país. Per tant, és que no hi ha altre que veure-ho en positiu i que és una manera d'avançar i de millorar. Doncs esperem que així sigui. Què han de fer si avui ens estan veient algunes famílies que tenen cuidadores a casa i pensen que tenen dubtes, no? A part de buscar els tríptics als diferents punts, com es poden adreçar al Consorci? Poden trucar-nos al telèfon del Consorci, de fet, darrere el tríptics hi ha el telèfon, el 26 66 44, poden escriure'ns un correu electrònic, poden venir presencialment, de la manera que ells els hi sigui més fàcil, i de seguida hi ficarem un... pactarem una trobada per mirar en cada cas com podem acompanyar millor. Doncs moltes gràcies a totes dues, tot sigui per millorar el dret i la qualitat de vida d'aquestes persones i les persones que tenen i les seves famílies també. Moltes gràcies i fins la propera. Vosaltres. Gràcies. Tanquem nosaltres la finestra d'avui, que hem dedicat, com veieu, a diferents iniciatives i projectes relacionats amb les persones, amb l'activitat social, i tornem demà amb més coses a la finestra. Que vagi bé, adéu-siau.